L'any passat, l'alcalde Ernesto San Juan anuncià que enguany l'acte institucional del 9 d'octubre canviaria de format. No és una data, afirmà, per fer discursos polítics. Enguany, el canvi s'ha vist materialitzat i l'acte institucional ha substituït els tradicionals parlaments dels portaveus dels diferents grups polítics pel lliurament d'uns distintius a personalitats destacades de la vida local. Però San Juan no pogué evitar tancar l'acte amb un dels seus habituals monòlegs de cloenda on sol esplayar-se sobre qualsevol qüestió. Així, l'alcalde, després de contar diverses anècdotes sobre les personalitats premiades, va fer un resum del més destacat de la seva gestió al consistori cullerenc i no desaprofitar el moment per lloar les polítiques del PP a la Generalitat Valenciana i reclamar fins i tot un finançament més equilibrat per a la comunitat. Mentre l'alcalde parlava de les inversions en patrimoni i callava sobre la situació econòmica del municipi, els grups de l'oposició no tingueren més opció que escoltar sense cap possibilitat de rèplica. Hem aconseguit recuperar el patrimoni de Cullera. Després d'anys d'intens treball, s'ha aconseguit la... L'acte es tancà amb un còctel al hall de la Casa de la Vila, un costum que no cau víctima de les retallades que afecten tots els àmbits de la vida municipal. A esta picadeta no acudiren els regidors del PSOE i Compromís en no estar d'acord amb la seva celebració en els temps que corren.